la sardana clarinita de Tallbas. De Francesc Mas i Ros, compositor i editor, que va iniciar-se la música a la Fundació Escolar de Sant Josep de Cal des de Malavella i va complementar estudis de manera autodidàctica. Després va adoptar la sardana com a única forma musical, amb un estil senzill i bastant influenciat pels ballables en concert del Paso Doble. Es va anar convertint en el compositor més present en les programacions de carrer, fins al punt que el sardanisme de l'època el va adoptar com a ídol. Preparades, colles, concentrats, tothom, silenci públic, set, no Joan, set, no? O sí? De set, només podria ser de set. Vinga, som-hi, l'ermita de Collbas. Joan, que bombi. No és prou tard, encara. Thank you.